Can Gruar va acollir aquest dimecres 8 d'octubre la presentació d'unes noves beques per als estudiants de segon de batxillerat de l'Institut de Vilablareix gràcies a una iniciativa privada. Es tracta de les beques que l'empresa del poble, Pneumàtics Perelló, ha impulsat aquest curs i que atorguen un total de 250 euros a la millor nota de batxillerat i al millor treball de recerca. Pues, Pneumàtics Perelló sempre ha sigut una empresa molt compromesa amb la societat, sobretot amb el món de l'esport. I ara volíem també afegir-nos al món dels estudis, dels estudiants de la nostra ciutat i del nostre poble de Vilablareig, perquè tinguin com una motivació, quan acabin els estudis, tinguin una petita ajuda per continuar o perquè es treguin el carnet o perquè continuïn a la universitat o perquè se sentin més motivats, ja que ells són el futur de la nostra societat. L'alcalde, David Mascort, va agrair el compromís d'aquesta empresa amb Vilablareix, que porta més de 35 anys arrelada al poble i el seu suport en l'educació dels joves. Bé, doncs acabem de presentar el que per nosaltres és una gran notícia pel municipi de Vilablareix, que és que una empresa s'impliqui en els temes de formació i concretament amb els nanos de batxillerat del nostre institut. Pneumàtics Perelló fa una aposta, continua fent una aposta perquè ja ha estat fent moltes temes amb la qüestió de la formació i fa una aposta important per premiar l'excel·lència dels nanos de segon de batxillerat de l'institut i això, doncs, evidentment, pel municipi de Vilablareix és una alegria i és un goig. Les beques disposen d'un total de 2.000 euros que beneficiaran també a d'altres instituts de Girona. Per optar-hi només cal omplir el full d'inscripció i els centres educatius i les seves pàgines web corresponents. La data límit per l'entrega de la documentació és el 30 d'octubre.